Amb uns mesos de retard han començat les obres de la Casa de les Vàlvules, que així s'anomena la planta baixa adossada a la Torre de les Aigües. Històricament va ser l'espai on estaven instal·lades les bombes que feien impulsar l'aigua als dipòsits de la torre, d'aquí ve el nom. La rehabilitació de l'edifici va acabar el 2012 i des de llavors l'Arxiu Històric del Poble Nou ha ocupat l'espai com l'entitat encarregada de programar les visites a l'espai. Les obres contemplen les intervencions arquitectòniques i instal·lacions interiors per condicionar l'espai a la seu de l'Arxiu Històric. Es crearan dues sales de lectura, una a la part baixa i l'altra al nou altell, i un auditori a la planta primera. També s'habilita un nou accés a la plaça de Ramon Calsina des del carrer de la Selva de Mar. Les obres acabaran al maig i tenen un pressupost de 623.000 euros.